Benvingudes a aquesta sessió de meditació guiada. Recorda, aquestes i altres meditacions guiades les pots trobar a la nostra pàgina web www.inspirament.com. Comencem. I ho fem començant i buscant una postura còmoda. Pots estar estirat o bé asseure't, assegurant-te que l'esquena estigui recta i que no impedeixi la respiració profunda. Quan hagis trobat la postura que t'és més còmoda, tanca els ulls suaument i dirigeix tota l'atenció en aquest moment present. Relaxa't i permet que la teva ment i el teu cos es calmin i s'obrin a aquesta experiència. És normal que apareguin pensaments de tot tipus durant la pràctica. No els jutgis ni intentis fer-los desaparèixer. Quan apareguin, simplement observa'ls amb calma i torna a portar l'atenció a les sensacions del teu cos. Deixa que tot flueixi de manera natural. Ara, centra't en la respiració. Inspira profundament i porta l'aire cap a l'abdomen. Sent com s'infla amb l'inhalació. Aguanta uns segons l'aire i després exhala lentament. Sent com el cos s'allibera i es buida. Repeteix aquestes respiracions lentament, sense esforç, deixant que la respiració es torni fàcil i normal. Ara farem un recorregut corporal de dalt a baix. Anem a començar pel cap. Sent tot el que passa en aquesta zona, sense jutjar-ho. Pots notar calor, formigueig o vibracions suaus. Ara, si no sents res, no t'esforcis. Porta l'atenció a la cara. Relaxa la mandíbula i destensa tot el rostre. Respira profundament i sent com desapareix tota tensió. Ara fixa't en el teu coll, el clatell, la pell i els músculs. Relaxa aquesta zona i respira profundament, desfent tota tensió. Segueix amb les espatlles. Si hi ha tensió, mou-les suaument per destensar la musculatura. Sigues conscient de cada sensació, però no la jutgis. Porta ara l'atenció als braços, als colzes, als palmells de la mà i els dits. Sent com la tensió es dissol amb cada respiració. Centra't en el tors. Sent com s'infla i es desinfla amb cada respiració. Observa la musculatura i com es relaxa en exhalar. Pren-te el teu temps en aquesta zona. Sovint hi acumulem molt estrès. Observa qualsevol tensió i deixa que es dilueixi a mesura que hi prestes atenció. Segueix amb l'abdomen. Observa com s'expandeix i es contrau amb cada respiració.
Desplaça ara l'atenció a la pelvis i nota el contacte amb la superfície sobre la qual estàs. Porta la respiració a aquesta zona i deixa que es relaxi completament. Ara, centra't en les cames. Malucs, genolls, bessons i fins als turmells. Relaxa cada múscul amb la respiració. Porta l'atenció als peus, a la planta dels peus, al pont i als dits. Submergeix-te en aquesta sensació de relaxació profunda. Ens acostem al final de la sessió. Pren-te un moment per ser conscient de com et sents ara. Estàs més relaxat que al començar? Igual o menys relaxat? Sigues conscient del teu cos i observa els canvis. Tot el que sentis és vàlid. Experimenta totes les sensacions amb curiositat i ment oberta. En situacions d'estrès, la nostra amígdala s'activa i la ment es bloqueja. No podem raonar clarament. La meditació ens convida a posar el focus en l'ara i aquí, en el nostre cos i en la nostra ment. Aquesta experiència ens ajuda a relaxar-nos i recuperar un estat de calma. Amb els ulls tancats encara, torna a ser conscient del teu entorn i observa on ets. Sigues conscient de la teva presència, de les sensacions del cos i de les emocions. Mou suaument els dits de les mans i dels peus. Mou tot el cos, a poc i amb suavitat. Respira profundament i obre els ulls. Espero que hagis gaudit d'aquesta sessió i et convido a seguir visitant la nostra pàgina web www.inspirament.com.